5 minutos, ¿no? Grabas. Queden dues jornades per acabar la primera fase de la divisió d'honor femenina d'hoquei herba i l'emoció és màxima entre els equips que lluiten per acabar entre els 6 primers, llocs que garanteixen automàticament la permanència i la lluita pel títol. L'Atlètic ho té molt a prop després d'encadenar la quarta victòria consecutiva. Les de Can Sales han guanyat 2-1 al Club Deportiu Terrassa i es mantenen en cinquena posició. El conjunt d'Oriol Fèlix ha estat superior, però no ha sabut transformar en gols les nombroses ocasions que ha tingut. L'1-0 no ha arribat fins a 2 minuts per al descans en una acció al contracop de Clara Escorihuela. L'Atlètic ha continuat dominant la represa, però no ha sabut incrementar el seu avantatge. En canvi, el Club Deportiu Terrassa, en una de les poques arribades, ha fet l'empat mitjançant Júlia Pons. L'equip de les Pedritxes, però, ha comès una errada en defensa que seria determinant, ja que Marta Grau ha fet el 2-1 a 10 minuts per al final. Hem creat ocasions, està bé perquè ens han empatat i ens ha sabut seguir i arribar al segon, no? però patim en excés quan un partit avui... Doncs si marques les ocasions que tens, jo crec que te'n pots anar tranquil·lament. Un equipo que es uno de los que más posesión puede llegar a tener en la liga, los dos goles nos los hizo de una pelota de un flick largo y de una jugada estática, ¿no? De una pelota parada. Y eso indica las claras de que el equipo jugó muy bien, ¿no? Cortando circuitos, presionando juntitas las líneas. Per la seva banda, el Club Agara, setè amb 10 punts, continua amb opcions de classificar-se entre els 6 primers després de derrotar 0-4 al Castelldefels. Maria Tós per partida doble, Carla Mercader i Carola Salvatella han marcat per les ratllades. Ha sido un partido duro, sabemos que es un campo que siempre cuesta venir y jugar bien, y hemos hecho una buena primera parte. Metimos dos goles que nos dio un poquito de tranquilidad. En la segunda parte nos ha aflojado, con lo cual la verdad estoy muy contento con el rendimiento de las chicas. El proper diumenge, jornada clau, la Gara rep l'Atlètic, mentre que l'últim, l'Alcalà, visita el Club Deportiu Terrassa. Dos punts, aquests últims, molt importants de cara a la segona fase.